d'endavant dos anys, organització política de l'esquerra independentista. Bé, una vegada més, l'esquerra independentista han convocat aquest 11 de setembre, han convocat a quatre mobilitzacions estàtiques, a aquesta de Barcelona, també a Reus, i a Lleida i a Girona, que ha estat avui matí. Aquest any també es veu especialment estrany per la situació de crisi sanitària que estan vivint arreu del Covid i també molt especialment per la crisi social i econòmica que està sofrint les nostres classes populars arreu dels països catalans. Enguany feim una crida especial a l'organització i la mobilització arreu dels països catalans. Serà més necessari que mai en la crisi que estan vivint l'organització popular, organitzant-nos en els nostres centres de treball, organitzant-nos també en els nostres barris, en els nostres sindicats d'habitatges, organitzacions populars dels nostres barris i també en organitzacions polítiques i moviments polítics com l'esquerra independentista. I per tant, defensem una vida que valgui la pena ser viscuda i per això instem a tothom a organitzar-se, a sortir al carrer i a seguir en aquest procés de construcció social i nacional que no serà ni vindrà demà de les institucions, sinó que vindrà d'un moviment popular ferm, organitzat i determinat fins a les últimes conseqüències a defensar els drets del nostre poble.